una mel amb etiqueta de Planoles, un objectiu que ja comença a ser possible gràcies a una fira que vol posar en valor un producte local amb potencial i amb matèria prima d'aquest municipi. Una mel de quilòmetre zero que s'ha pogut degustar durant un cap de setmana dolç, però també aromàtic, amb productes que també tenen aplicacions medicinals. El punt de partida, les flors silvestres de l'entorn de la comarca i també d'aquest poble de la Vall de Ribes. L'epicentre de l'activitat ha estat el casino de Planoles, on també s'han trobat infusions i cosmètica associada i s'ha pogut saber més d'un beuratge amb força adeptes, tant pel que fa a productors com a consumidors, la ratafia. Trobarem mel, pròpolis, etc. Han vingut tres productors de mel. Alguns d'ells tenen les arnes aquí a Planoles. Farem taller sobre la fabricació de ratafia, per tal que la gent en pugui aprendre, i elabori ratafia, que després, en la fira de tardor de ratafia, doncs farem el concurs de la ratafia. De cara a una nova edició s'apostarà molt probablement per traslladar-la a la tardor, època en què es pot guanyar major participació, tant pel que fa a visitants com pel que fa a productors, que és quan aquests darrers tenen menys activitat.